dins del món de la cuina, hi ha una part molt pedagògica, porto molts anys fent de professora de cuina I intentant doncs, formar futurs cuiners, intentar perquè no sempre s'aconsegueix, I cambrers, no han deixat la part de sala, I llavors amb en Pere ens vam conèixer doncs, el taller, el bulli taller, I nosaltres també hi participàvem doncs, de manera activa amb reunions I així, doncs, una mica per millorar tot el tema de formació. Parlo de fa més de 10 anys d'això. Jo vaig entrar en aquest món des de la banda científica, no des de la banda culinària, encara que bueno, doncs, m'agradava molt la gastronomia, però evidentment m'ho mirava des de l'esperit científic. En un moment determinat, el 2003, vaig conèixer el Ferran I llavors a partir d'aquí diguem que es va revolucionar tot amb el sentit d'intentar unir aquests dos mons que estaven relativament separats. A la ciència intentava interpretar la cuina però no es col·locava dins la cuina. I, sobretot, que és molt rellevant, tot el tema d'aparells I utensilis de la química amb laboratori que s'utilitzaven I aplicat actualment a la cuina professional, que per un químic com tu, Pere, és de dir, no, si això fa molt de temps que jo ho he vist I ho utilitzo, I per nosaltres és totalment innovador, els cuiners, vull dir, veure aquests aparells allà, penses que l'han creat especialment per la cuina, I no ha estat així, no?, que ja ho utilitzaven. Jo crec que la part important de tot això, la part resumida, és seguretat alimentària, bàsicament. Hi ha una sèrie d'estris que s'utilitzaven des de fa molt temps I que ara s'ha passat amb un altre tipus de materials per seguretat I després facilitat. És a dir, les coses han de ser molt més fàcils, molt més àgils, si pot ser. És a dir, si la tècnica, la tecnologia t'ajuda a poder facilitar-te el treball I amb una seguretat perfecta. I a nivell de Barcelona crec que s'ha evolucionat força, a més amb la revelació I amb tot el que hi ha del tema de les tapes, crec que hi ha un boom que l'hem de poder aprofitar, l'hem de millorar I hem de poder vendre la ciutat amb la bona gastronomia que té I els bons restaurants del nivell que té. I és també evident que el moviment culinari que s'ha viscut I s'està vivint en aquests temps com a únic al món, que ha generat Alícia, que ha generat projectes com aquest llibre, fa doncs, que Barcelona sigui ara mateix la capital mundial de la innovació culinària. Evidentment, això no ho discuteix pas ningú. Per tant, és el moment d'aprofitar-ho I aquest llibre és una conseqüència d'aquest aprofitament. El projecte està bueno, treballat amb un equip de professors d'aquí de l'escola I també doncs, de treballadors d'Alícia en diferents disciplines, des de la part de cuina, la part més científica com la part del Pere I altres científics que també han col·laborat I professors aquí més especialitzats en el tema més tècnic de la cuina. I el que hem fet és estructurar unes fitxes per cada maquinària, aparell, utensili, doncs amb diferent, sobretot amb una visió molt professional de la cuina.